tiraré només un tronquet d'un restaurant, li poses un cremador dins en un foraet i el mantens a la temperatura en butano. I entonces per coure tapes o no? Ara després taparem, però té que estar, si està massa calent, no taparem. Teniu que posar sencers, perquè d'esta forma el punt és una plata i era Este no es vinagre. Totes. Ara mirarem, ara ell se refredarà, però ara ho mirarem a veure com evoluciona, saps? Perquè si va massa fort tenim que posar paper de plata, això ho veuràs tu en seguida. Ho han ficat tots dins ja, ara ja. Tot? Queden dos plates. Dos plates de què? De conill? De conill. Per a picar i seguidament ja tornem a ficar el pollastre, podem menjar arròs i ja podem menjar pollastre, no sé què, les pizzas, o si no vaig i a anem fer-les a cuinant més casa coses. Lorena, I no passa res. Les fem allà i no passa res. Se té que anar en ojo. Què fa Jaume ara? Potser que sí que les tingueres que canviar. No digues, tranquil. Però bueno. ¿Qué? ¿Está bien? ¿Va Sí, bien? cariño, va, pero si no... Déjalo. No, pero ¿massa calent o no? No. Va bé. Fiqueu el que porta all i julivert. I el fiqueu també, una micadet. I vinagre no en porta? No. I ceba, fiqueu el que patata o no? És patata i ja està. La mare el dia que feia el forn, les feia d'un dia de dobles i una fusta de l'altra, no feia tostades poca. I ara els tostaven que era... Però xinar pa molt. Aquell any que vam fer aquelles llates tan bones. Carn ja està tota? No. No? Ara mirarem de col·locar una altra plata. Mira, és que d'això, Carlos, els prenyats aquests que mengem al País Basc, el xoriç dins. Això què és? Prenyaus. Chistorra. Ara no se tracta de... No poden estar que en reunió quan piquen les castanyetes. Jo no cap un altre, sí.
No cap més. Allí dalt? Hombre. I carn fred. Els secaditos que hi ha, els secaditos que hi ha. Lo teu home no canta molt. No. Ara, el d'ella sí que canta. El teu home me l'acompanya. Perquè pensa en el dragó. A la una yo te encontré, yo te vi mi amor, a las 3 sobre tu querer, eres lo que se me paró. A la una yo te encontré, a las 2 yo te vi mi amor, a las 3 sobre tu querer, eres lo que se me paró. Pasa el tiempo, pasa el tiempo, pasa el tiempo y no te veo. Pasa el tiempo, pasa el tiempo y no te veo. No, que ho calentarem després. Això ho calentarem una mica. Cabra, mira quina pilla més bona, xaval. Has vist? Ole, ole, ole. Quin contento que te cremaràs. Ja ho veuré. L'arcalde. Ja, però veus,
als cuiners, jo crec que sí que vos tenim que agrair el matí que heu passat treballant i per supost a la gent que va fer el fort. Jo crec que gràcies a ells avui estem celebrant això aquí i que això ho tenim que repetir moltes vegades.